El CCIB és l'espai ideal per fer el lliurament dels Premis Gaudí, per les seves instal·lacions i també per l'equip humà que té. Hem trobat que és la seva seu natural. És fantàstic, el marc és incomparable, fa una mica de cangueli perquè és immens, llavors és com una sensació d'estar perdut en la immensitat, però està molt bé que hi hagi un auditori així tan gran i és perfecte per una gala com aquesta, que hi hagi molta gent i que hi hagi vida. Em sembla un lloc fantàstic, em sembla molt adient, és preciosa com ha quedat l'escenografia, crec que gaudirem molt d'aquesta gala dels Gaudí i a més és un lloc on hi cap molta gent perquè tothom pugui recolzar el cinema català i estar tots junts en aquesta nit. El cinema català té l'avantatge que parla de coses que ens toquen molt directament. S'ha de buscar una mica la cartellera, però després surts content perquè trobes coses que parlen de temes molt propers a nosaltres. El cinema és una experiència meravellosa que ets tu amb un somni que t'estan explicant en una pantalla molt gran i la veritat és que si trobes una bona pel·lícula, repeteixes. Home, el cinema no cal convèncer ningú per qui vagi perquè és una meravella, no? El que passa que ara l'estem veient des de casa perquè ha canviat tot molt. El que passa que el cinema català s'ha de recolzar perquè no hi ha mitjans, hi ha molta precarietat, a vegades treballem per amor a l'art, sense guanyar-hi res i això la gent ho ha de saber, no? Aquesta situació. El 21% d'IVA no ajuda, però ho hem d'intentar entre tots anar-hi, anar al cinema o comprar cinema català i ajudar que això tiri endavant. Home, jo li diria que ja triga, perquè hi ha una quantitat de pel·lícules catalanes molt ben fetes, que jo cada cop al·lucino més amb com està evolucionant el cinema de casa i els grans talents i la gran qualitat que té el cinema en català i crec que aquest any jo he vist bastantes pel·lícules que m'han deixat bastant al·lucinada, així que